Si haguera de resumir en un exercici de poques paraules quin és el perfil que caracteritza la llarga obra d'Antoni Miró, aprofitaria l'exposició que avui inaugurem per fer-ne un breu traç. Començaria per destacar la seva generositat per posar a l'abast de la figura de l'escriptor Martí Pol tota la seva destresa plàstica. Lluny d'autocontemplar-se en les pròpies quimeres, Antoni Miró s'aproximarà a la poesia com qui entra de puntetes en una cambra silenciosa i organitzarà unes imatges que en el cervell de l'escriptor responien a la màgica combinatòria de sons carregats de sentit enmig de la selva de la sintaxi. Seguiria amb una altra virtut, la laboriositat. Avesats com estem a l'estereotip de l'artista sotmès als capritxos de l'atzar i de les muses, la pintura d'Antoni Miró respon a l'embranzida de tota creació i també, però, al treball artesà, a l'art com a projecte i profit del temps. No debades, gran part d'aquestes escenes, integrades en la suite Parlavà, són el fruit de les estades estivals, al llarg de diferents anys a Pals, on el paisatge costaner de l'Empordà mai no arribava a eclipsar l'afany d'Antoni Miró per copsar la realitat mitjançant un llapis i un paper. Sumat a l'esperit generós i faener, contem amb la curiositat com el reclam que atia el seu esforç creador i que el mou a furgar en universos aliens com un explorador, o com un xiquet amb els ulls ben oberts obrint tots els regals que acaben de dur-li els Reis Mags. En això s'assembla a un altre alcoià encuriosit, Ovidi Montllor. Si sumaren les voltes que tots dos, per exemple, s'han acostat als escriptors, des d'Ausiàs Marc fins a Espriu, Estellés o Fuster, disposaríem d'una història de la literatura catalana més rica que totes les tesis doctorals que omplin les parets universitàries. Arribem així a una capacitat també compartida amb Ovidi, la transversalitat. Tant fa que apareguen en la pantalla d'un cinema, manipulen un tòrcol, reciten un text o dobleguen el ferro. Un i altre són homes orquestra inimitables en el circ artístic, mestissos, irònics i directes al fetge. La impuresa dels collages d'aquesta suite Parlavà, fórmula artística pròpia d'un segle XX tan fragmentat i apocalíptic com el monstre Frankenstein, defineix aquest caràcter irreverent, capaç de posar en solfa la burgesia del Liceu com les urpes capitalistes del dòlar, la història sagrada de l'art en pintura o la natura corrompuda de Vivatge. Tot plegat, l'obra d'Antoni Miró, sense humanisme, seria corfa sense molla, foc d'encenalls per enllornar un públic agraït. Però la seva pintura no és un simple joc de mans que pretenga l'aplaudiment fàcil. Ella aspira a la complicitat i el compromís, al diàleg entre desconeguts i al silenci transparent dels que es coneixen de sempre. Aspira al tacte que supera la paraula i a la paraula que porta a l'acció. Aquest és l'humanisme d'Antoni Miró, del qual avui en tenim constància en la correspondència amb el poeta Martí Pol que ens acompanya. Aquest és l'humanisme del qual en gaudim aquells que el coneixem des de fa anys i dels que participen i participaran tots els que s'acaren a la seva obra amb els ulls de qui creu que hi ha vida més enllà de Google, més enllà del Fons Monetari Internacional i del somriure bajoca de la Mona Lisa.